i que tornin a pujar els cúltrums, que abans els hem sentit com assajaven, com feien les proves de so, i ara els sentirem ja en condicions interpretant un dels seus temes, un tema que és nou i que es titula Llibertat, parlant precisament sobre tota la temàtica dels refugiats. Els hi deixem l'escenari amb ells i després ja vindrà la taula rodona. Que conformen la plataforma Mediterrani i la vida en joc per fer-nos partícips, ja que la vostra reivindicació també és la nostra. Com molt bé diu el manifest, no podem jugar i parlar de vida mentre el mar s'omple de mort. Ara presentarem un tema que no l'hem fet mai. Nosaltres som els Cultrum, normalment som 8. El cantant el tenim d'urgències, o sigui que em tocarà a mi fer una mica de cantant, vale? I som de Tarragona. Aquest tema és el primer cop que el farem i va sobre el tema. Sobre el tema dels refugiats i de tota aquella gent que intenta creuar el nostre mar. Esperem l'any que ve... Bueno. Mediterrani, espectador trist, una Europa caduca que es mira al melic, viu paranoica i sense sentit, polítics que renten les mans, memòria enterrada dels nostres avantpassats. Un dia van deixar casa seva per cercar preuada llibertat, món embogit que va a la deriva, mercats amoïnats per si s'infla l'Ibex, i mentrestant, a l'altre costat, milers d'innocents que salten al mar. Qui els hi explicarà els més menuts que ens vam quedar asseguts mirant-nos les cares de cames creuades, sentats cadascú sense moure el cul? Que no podem mirar cap a un altre lloc. Que la llibertat és aire que tothom vol. Que vulgueu aixecar pel molts exèrcits que barrin el pas, mai podreu aturar l'anhel del que vol caminar amb dignitat i viure en pau. Vergonya de governants amb ànimes mortes que s'omplen la boca i sota l'ombra es freguen les mans fent calaix, venent armament. Un dia tot pot canviar, que la situació sempre pot capgirar, i ser tu i jo els que demanen creuar. Que caiguin les tanques, volem llibertat. Que no podem mirar cap a un altre lloc.
Que de la ràbia omplirem els pulmons. Per cridar ben alt, ben fort. Que la llibertat és aire. Els Cultrum interpretant aquest tema nou, Llibertat, els tornarem a sentir a finals de, al final de l'acte. Acabarem com hem començat, amb música, amb els Cultrum, que ara es van situant aquí ja darrere, allò preparant-se amb els instruments. Ens han dit que ens interpretaran dues cançons més, abans ja n'han interpretat una, precisament inspirada en tot el moviment de migrants que hi està ben a la Mediterrània i que han titulat Llibertat, i ara en tenen preparades dues més, una es titula Dins la pell i l'altra La foguera, i no sé si de pas voleu aprofitar per explicar alguna cosa de qui sou, però com que ara us aniré, us passaré el micro quan estigueu assegudets i preparats, us passaré el micro i si voleu també podeu aprofitar per explicar qui sou els Cultrum, perquè abans de refiló he sentit que explicàveu que el nom té, té un perquè. Bé, bona tarda a tothom. Cultrum som de Tarragona, del Camp de Tarragona, de voltants. Ens vam ajuntar fa 4-5 anys més o menys per fer música, que és allò que ens agrada, i a partir de la música doncs, intentem reivindicar l'amor per la naturalesa, per les persones, per tot allò que ens envolta i que al final és important. Cultrum és un instrument de percussió que ve de Sud-amèrica, de Centroamèrica, i dels Maputxes, Centroamèrica. És un instrument de percussió que fan servir els xamans i tota aquesta espiritualitat, no, aquesta relació amb la natura i així, que en altres és una font d'inspiració per fer música, doncs d'aquí el vam agafar, per la nostra música intenta això, atreure una mica tot allò dolent que té la societat, de tot això que hem parlat ara, doncs intentar que amb la música hi hagi un petit moment de positivisme, de lluita, i veus, farem un parell de cançons. La setmana que ve, dijous, estarem també en unes jornades pel Sàhara que organitzen a l'Espai Jove, la Palmera, aquí baix a la Imperial, amb tota la banda, així que si voleu venir estareu benvinguts. Bueno, hem de dir que nosaltres normalment som 8, eh? I avui doncs, bueno, som 5. Val? Intentarem fer quelcom bonic. Espera que em pujo, tio. Un, dos, tres, i... Diuen les velles llengües que va tothom i feia cremes
que era una bona manera de treure's el mal ull que els hi queia. Dos ulls de ceps molt ben podats i un to de sal que està malalt. Un llumí per encetar i el foc ja ha començat. Oh, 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 la foguera de la ribera. Oh, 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 i cremarem totes les penes. Oh, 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 la foguera que sempre crema, crema. Oh, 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 avui a Tarragona. Una torrada per fer-hi un mos, escalivada i un sorret de ron, la manta al coll i cap al tros. Així que, amic, no siguis tímid i que ningú pas t'ho prohibeixi, que riguis i que utilitzis per cremar-hi els teus maleficis. Oh, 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 la foguera de la ribera. Oh, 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 i cremarem totes les penes. Oh, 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 des d'Escó i Rasquera. Oh, oh, des de Tivissa i Mora d'Ebre. I diu... Jo t'animo que t'animis, que et sumis i li diguis al veí el més petit, els avisos teus amics, rebutgen els mals agudis dels nostres camins. Units fem la força per trobar un bon destí, la qüestió sempre de junts. Ben preparats, seguirem fent fogueres per Sant Joan i ficarem tot aquell que mal governar, que s'omple les butxaques de costa del ciutadà. Oh, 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 la foguera de la ribera. Oh, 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 i cremarem totes les penes. Oh, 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 la foguera de la ribera. Dali, dali, Menut! Improvisant. Notes que cauen del cel, que mullant i s'enreden dins la pell i et desperten. És la cançó d'una tempesta. Llamsons, ruixats i trons, melodies d'aigua que sonen fent ballar cors amb pena i se'n van al mar per sempre. Suon, rondalles que es cantaven vora el foc, mentre el vent bufava. Tots es deixaven les seves veus trencades per espantar aquell diable. Piquen l'aigua, veus-nos jugant amb l'aire, raig de llum que em pessiguen la cara, aprenent a desxifrar la mare. Mare, digue'm quina és la cançó dels que busquem, les arrels dels que volem. Si no tocar, no ve, o ve cantar. Suon, rondalles que es cantaven vora el foc, mentre el vent bufava. Tots es deixaven les seves veus trencades per espantar aquell diable. Suon, rondalles.
rondalles que es cantaven vora el foc mentre el vent bufava. Tots es deixaven les seves veus trencades per espantar aquell diable. Thank you.